Acostar les tecnologies a la ciutadania és una eina absolutament imprescindible per poder millorar, diríem, les condicions de benestar de les pròpies persones. Les tecnologies són alhora respostes per poder, diríem, tenir més possibilitats d'interactuar amb el nostre entorn, amb les nostres xarxes primàries d'atenció, amb la familiar, amb la comunitària, etc. I per tant, diríem, és importantíssim poder disposar d'eines que no generin fractura digital i que en canvi doncs, puguin ampliar les possibilitats d'interacció de les persones en l'entorn. O sigui, es tracta de tecnologies per evitar l'aïllament social, es tracta de tecnologies per augmentar, diríem, la capacitat funcional de desenvolupar-se en el món d'avui.